Aquest. No, els que surten més cap allà. Potser aquests tres són sols. Sí. O pido tres grans. No, un altre cotxe. Mira. Y de los tres grandes. Que hauria d'haver agafat la càmera. Dos pomeres. Ara un, dos, ara un altre. Un, dos, tres, o pido los tres. Pomero. Com. Pomero. Está cremando.
que vas, Paco? Sí, no sé. Que ben aconseguit. Jo vaig posar A Guanya faria gràcia veure la Patum des d'allà, del castell. Bueno, Patum no veus gaire. però quina? Estrany, no? Que es cremi. Realment es deu estar cremant. No, no, genera la tonteria. Està cremant el castell i ara els petards estan... Sí, és que estan cremant el castell i demanen ajuda amb els petards. Sí que té... Ja,